Hola, què tal? Ara descobrirem d'on podem descarregar el programa Reaper, que serà el programa que utilitzarem per l'edició d'àudio amb la majoria d'activitats que us proposem. Posem Reaper amb un cercador i anem directament a la pàgina oficial de Reaper. Si us fixeu aquí sota ja tenim una pestanya de Downloads d'on podem descarregar el programa. Quan entrem en aquesta pàgina ens està avisant que aquest programa no és un programa gratuït, sinó que ens deixen 60 dies d'avaluació per a aquest programa. Tot i això, passats aquests 60 dies, el programa continua funcionant al 100% d'utilitat. L'únic que ens avisarà cada vegada que aquell programa és una versió d'avaluació i que si vols pots pagar per tenir la versió sense que sigui d'avaluació. Però el programa continuarà funcionant sempre. A sota podem observar que tenim diferents versions de Reaper. Tenim les versions per Windows a 32 bits i a 64 bits, tenim la versió de Mac OS a 32 bits, a 64 bits i la versió per Catalina. També podem disposar d'una versió beta de Linux, on podrem treballar també amb Reaper. En el nostre cas utilitzarem la 64 bits de Mac, li donem a la part de descàrrega, des el fitxer, d'acord, li diem on la descarregarà, a descàrregues mateix, desa, i ja podem comprovar com Reaper s'està descarregant. Ja veureu que la seva descàrrega és molt ràpida perquè pesa molt poc l'instal·lador.